Deixeu-me parar en Joan Dausà. M'encanta Joan Dausà. Us explico el que estem fent. És diumenge de Pasqua, falten 5 minutets de 3:12 i estic fent el ganache per la mona que fem aquest any per la nostra beguda. Falta 20 segons per acabar la primera part. Fem servir nata, 300 grams de nata i 300 grams de xocolata fondant. Veiem, la primera part de la nata hem posat 5 minuts, 90 graus i a velocitat 1. I ara s'ha d'afegir la xocolata a trossos, que és el que farem. Hem la xocolata a trossos, xocolata i nata. Són a cada 307. Ara, tapem i s'ha de programar 2 minuts a 37 graus, velocitat 3. Veure... Està estupendo. Necessitem una espàtula, fem aquesta i farem baixar tot el ganaixer que ha quedat a tot el vas. El que fa això és espectacular, realment. Perquè el veieu bé, això? Això ha de quedar així. I ara el que hem de fer és deixar-ho refredar durant una estona i quan estigui fred, deixar-ho a la nevera durant 12 hores i després ho haurem de treure de la nevera 8 hores abans de fer-lo servir. Doncs sí, penya, avui expliquem com fem una mona de Pasqua. Molt bé, doncs ara fem la balança. Necessitem 180 grams de sucre. Va, i ara ens falta el sucre vainillat, que hi hem de posar-hi sobre una culleradeta. Aquí hem de programar 9 minuts, 37 graus, velocitat 4. Preparem el motlle i posem paper vegetal al fons, retallem l'excedent i untem amb margarina tota la superfície i després hi posem una mica de farina perquè no se'ns enganxi a l'hora de desemmotllar-lo. Va, ara tornem a programar 8 minuts sense temperatura a velocitat 4. Molt bé! Ara destaparem això. Ui! Viteu, iam. Espera. Això serà deliciós. Anem a pesar. Necessitem 180 grams de farina. I està fent servir farina d'espeltre integral. I un pessic de sal. Tapem 10 segons a velocitat 3. Amb això traiem la papallona, tot l'excedent que hi ha per aquí. En portem quasi tot. I ara, qüestió d'anar barrejant-ho tot. Veieu? I ara... I ho aboquem. Que ens quedi. Si és bo, així és cru, imagineu-vos quan estigui cuit. Molt bé, ara, fer una cosa. Cap al forn! Centre. I ara la tindrem aquí uns 25 minuts. I com que ja me n'anirà a treballar, haurà de controlar la Maria i ho acabarà ella. Ens veiem al final del vídeo. Falten 15 minuts i té bona pinta. Bé, tot el ganache ja fa unes 3 hores, però encara en falten 5 hores restants per poder-ho fer servir. I res, ens veiem d'aquí una estona per muntar la mona de Pasqua. La mona més mona, totes les mones. Molt bé, doncs ja tenim tot el que necessitem per muntar la mona. El brioix, que ara el desemmotllarem. I vet aquí. I així ho tenim. Déu-n'hi-do. Està bé. I ara fem servir
Aquest estri serveix per tallar els pisos. I fem servir aquesta plataforma, que el primer que hem de fer és agafar una mica de llet i amitejar. I llavors, al primer pis, hi posarem ganache, que ha quedat molt estupendo, la veritat. I ara posarem el segon pis i tornem a untar una mica de llet, ben untadet, ben posadet. I en aquest pis hi posarem molada de préssec. És bona, feta nostra, aquí a casa. I ara posarem el que seria la tapa. I ara sí que ja és repartir el ganache, distribuir-lo per tot arreu. És una bestiesa. Això és una bèstia. I ara la qüestió és que li posaré a la safata. Què? Com ho veiem? Bé, no? S'ha de dir que pesa, però bé, no? És que m'agrada que quedi molt pit. Ja ho tenim, això. Pues falta la figura, les plomes i ous. Daurat, blau, terrible. Ai, Pet, vols intentar enganxar-los? Ah, sí, ja està bé. Així. Bé, santa. És un plomero. Terrible.